La conferència sobre el dolor impartida pel doctor Enric Zamorano va servir com a tret de sortida pel 6è cicle de conferències de l'Aula de Cultura i va celebrar-se a la sala d'actes del Casal de Jubilats. Hi ha accions que la persona fa per intentar tenir menys dolor, com és prendre's un medicament, com és anar al metge, estirar-se al llit, quedar-se retirat en un lloc fosc en silenci, distreure's, etc. S'ha de mirar més enllà del vostre dolor aquelles coses que són importants a la vida. Fer una llista de les coses que us agradaria fer i establir prioritats que us pot ajudar a trobar un punt de partida per portar-vos de retorn a una vida més activa. Hi ha moltes persones que pensen que com que tenen dolor, si es mouen, els augmentarà el dolor. Però és que això és fals, perquè si una persona deixa de moure's, el que fa és que s'està encarcarant cada vegada més, s'està atrofiant i està perdent condició física i encara li tindrà més dolor. Mentre que si, malgrat el seu dolor, continua fent exercici, continua movent-se, cada vegada tindrà menys dolor. Jo si vull que aprengueu alguna cosa d'avui és això, és que potser no us podem treure el dolor, però intenteu fer la vostra vida igualment, perquè és que si no, a més del dolor, sereu uns inútils. I això és el pitjor que pot ser algú. L'acte també va servir com a presentació del cicle del que podrem gaudir durant aquest proper trimestre. Com sempre, les conferències obertes a tothom tindran lloc els dimarts al Centre Cultural. Podrem escoltar en Joan Vives parlant de Pau Casals, en Pere Busquets parlant del Tibet, el Ferran Latorre que ens mostrarà el seu documental d'alpinisme, la Montse Bosch ens parlarà de l'Amèrica precolombina, o, finalment, l'Albert Cuesta que tancarà el cicle.